El primer període de matriculació als cursos d'adults organitzats per la regidoria d'ensenyament és obert i finalitza el proper 30 de maig. Les persones interessades a apuntar-s'hi han de presentar la seva sol·licitud a les oficines municipals d'atenció ciutadana situades a l'Ajuntament de Bandellós o a la Casa de la Vila de l'Hospitalet. A més, està previst un segon període de matriculació del 2 al 30 de setembre. En concret, els cursos que ofereixen són de preparació a l'obtenció del títol de graduat d'educació secundària i per la prova d'accés als cicles formatius de grau superior i grau mitjà. Aquests ensenyaments permetran als alumnes presentar-se a les proves oficials convocades anualment pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Les classes començaran el 22 de setembre i s'impartiran al viver d'empreses situat al polígon industrial Les Tàpies. Per al curs 2014-2015 s'ofereix també, com a novetat, el cicle formatiu de grau superior d'automatització i robòtica industrial en la modalitat semipresencial incloent formació online, S'impartirà a les aules de l'antiga escola Aster i anirà a càrrec de l'INS Compte de Rius amb el suport de l'Ajuntament de Bandellós i l'Hospitalet de l'Infant. Els interessats podran informar-se i matricular-s'hi el proper dijous 5 de juny a les 7 de la tarda a la sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere o bé a través del correu electrònic ensenyament.bandellós-hospitalet.cat